Després del parèntesi de la contesa civil, la Setmana Santa de Gandia prenia de nou impuls en la dècada dels anys 50 del segle passat. Precisament una de les germandats pioneres en aquell moment de renaixement va ser la de la Santíssima Creu, que encara que a mandes provisionals participa en aquella ja històrica processó del Sant Soterrament en l'any 1951. Un any després, en la Setmana Santa de 1952, l'artista Francisco Pérez Gomar entrega el pas, que va suposar una inversió de 19.855 pessetes i que es va beneir solemnement el Divendres Sant. Des d'aleshores, la seva activitat ha sigut constant, amb una vinculació directa amb els Escolapis. En l'actual etapa, la germandat està encapçalada per una directiva en la que Carlos Costa és la cara visible. Soc Carlos Costa, el germà major de la germandat de la Santíssima Creu de Gandia. Estic a la germandat des que tenia 8 anys, quan vaig prendre la comunió, i bueno, a l'any 2000 Salvador Frasquet, que va entrar en la directiva com a germà major, pues, em va clavar en la seva directiva i és quan realment vaig conèixer un poquet més les curiositats de la Setmana Santa i viure la Setmana Santa des de dins, no? Va ser després, en l'any 2006, quan Jesús Montolío em va posar en la Junta Major i arran de conèixer aquesta Setmana Santa ja de totes les germandats, dos anys després Jesús em va posar com a secretari general, bueno, fins a l'any 2012. Va ser l'any 2016 quan, bueno, vam agafar el nou equip, la Germandat de la Santíssima Creu, i portem 5 anys treballant intensament per tal de potenciar el que és la nostra germandat, dur endavant tots els actes litúrgics, ja no sols al carrer, sinó el que és d'ací, de l'Església, i bueno, potenciant també l'acció social i actes culturals que hem anat creant per afavorir i donar a conèixer la Setmana Santa, no sols als nostres confrares de la ciutat, sinó una cosa important és clavar-nos en els col·legis, i és per el que hem estat lluitant últimament també, i així que van crear el concurs de dibuix, escolar de dibuix de Setmana Santa, en el qual participen de tots els centres educatius, tant públics com concertats com privats de la ciutat. La Germandat de la Santíssima Creu naix l'any 1875, arrel d'una idea del pare Gomar, que va veure que, bueno, que els alumnes de l'Escola Pia formaven part de la Germandat de Sant Pere, i va veure que una manera de continuar la catequesis en els xiquets que ja acabaven la seva escolaritat al centre era el crear una germandat per a antics alumnes, no? Així va ser com naix l'Associació de Caballeros de la Santíssima Creu. Al llarg de molts anys va anar evolucionant, juntament amb la Setmana Santa del segle XIX, i després, abans de la Guerra Civil, va tindre la seva època d'esplendor, no? Formaven part d'ella, sobretot, moltíssima gent de reconegut prestigi, i notaris, gent del dret, de la medicina, no? Gent vinculada també a l'Ajuntament, perquè molts van ser alcaldes, no? I en el paró de la Guerra Civil, doncs la germandat va estar en el que és la República, ja no n'hi havia processons, però va intentar continuar el culte dins de l'Església, i va arribar un moment que en l'esclat de la Guerra Civil es va parar tot, no? Va ser l'any 1940, gràcies al pare Blai, que va reunir a un grup també de vinculats a l'Escola Pia, quan va començar a manejar la Germandat de la Santíssima Creu, no? I és important perquè diem 1940 perquè fins al 1950-1951 no comencen a refundar-se altres germandats de Gandia, no? I és una cosa important, no? Que vam ser la primera en refundar-nos després de la Guerra Civil. Nosaltres treballem no sols la setmana
exacta de la Setmana Santa, sinó que al llarg de l'any estem treballant en moltíssims àmbits i tenim una activitat pues, prou setmanal, no? Perquè al cap d'un mes tenim diverses activitats. No? Nosaltres ens centrem en quatre potes, que una és la litúrgia, val? La celebració de l'Eucaristia mensual, la celebració del Triduo Pasqual, fem pues, la preparació en una celebració penitencial que van crear fa un parell d'anys, fem també unes xarxes per a preparar-nos. No? Després, l'altra pota és la que és de d'eixir al carrer, no? En les processons, que això doncs, també, juntament amb totes les germandats, participem el Divendres Sant, però també tenim la nostra processó pròpia del Dimecres Sant, que eixim per la nit, acompanyant a la imatge de Maria Magdalena. Una altra qüestió que tenim de dur endavant és la part d'acció social. Nosaltres tenim un vincle molt estret amb els germans franciscans i prova d'això és que pues, ens acompanyen els nostres desfiles processionals al llarg de la Setmana Santa. No? Al llarg de l'any sí que treballem, fem diverses campanyes de replegada d'aliments, de roba, de lo que ells necessiten, tenim una estreta col·laboració i aleshores es preguntem les necessitats. No? Enguany, per exemple, hem fet una campanya per a replegar peix fresc i congelat i aleshores pues, van crear un evento de 12 hores benèfiques a través de l'estream. I bueno, sempre es preguntem quina acció anual podem fer amb ells, un poc de més envergadura, i la veritat és que dona resultat perquè ho anunciem en xarxes socials, ho anunciem en premsa, inclús gent aliena a la germandat doncs, ens truca i passa a replegar això que tinc esta compra o tenim bolses de roba per als franciscans. I l'última pota important és la cultural, no? Que és important, tant la música, val? Estem potenciant la música, en els dos himnes que tenim, més les dues marxes, la banda de tambors que el nostre directiu Paco Picot, juntament amb Guillermo, s'estan Setmana Santa rere Setmana Santa estan preparant per a que, pues bueno, és una bandeta de la nostra germandat, però la portem amb molt d'orgull perquè ja fa més de 20 anys que forma part i ens obre totes les processons. No? L'any 2017, en la Setmana Santa, sí que vam incorporar la matraca, que és pues, un instrument musical típic de la Setmana Santa, no? I nosaltres pues, l'hem recuperat i amb això estem pues, donant un poquet d'un espigonet perquè es torni a conèixer i es torni a utilitzar, que encara n'hi ha esglésies que en Gandia s'utilitza el Divendres Sant per a cridar als oficis i durant la celebració de Sants Oficis. No? D'esta manera, nosaltres el que també hem fet ha sigut pues, en el col·le Escolàpies, tots els dimecres sants, donem a conèixer aquest instrument, no? I fem una tamborrada en materials reciclats els xiquets i bueno, pues, portem els tambors, els bombos i la matraca i fem un toc conjunt recordant, pues, depèn de la intensitat dels sons de la matraca i del repicar del tambor, pues, les escenes de la passió les recorrem. També en cultural és important la vessant de les escoles, no? Per això també fem un berenar a l'Escola Pia, que és on nosaltres tenim la nostra seu canònica, i després a tots els col·les fem el concurs escolar de dibuix de Setmana Santa, que també forma part de l'àmbit cultural, amb un concert que vam encetar el cicle fa ara 5 anys, que és un concert de música sacra durant la Quaresma, on la nostra banda que ens acompanya el dimecres i el divendres sant, que és la Societat Musical de Benirredrà, doncs interpreta peces fabulosament i bueno, aconseguim plenar l'Escola Pia. O sigui, vull dir que és importantíssim el donar a conèixer també aquesta part i aquesta vessant musical que tenen les germandats, que moltes vegades aquest patrimoni es queda un poc oculte i creguem que s'ha de fer palès pues, a tota la ciutat. La vestimenta de la Santíssima Creu, al principi, quan estaven en el segle XIX, anaven vestits de particular.
poc a poc va anar introduint-se la vesta, que sempre ha sigut blanca, amb la capa blanca, si ens fixem. La túnica és de color blanc, amb una botonadura de color negre, que va acompanyada d'una capa de tela de raso també blanc. Anudat a la cintura sí que tenim un cíngol de color roig i negre que va entrellaçat amb dos borles a cada costat. La part inferior es complementa amb dos guants que són negres i després sí que portem tots sabata i calcetí negre. En la part superior, com a signe de penitència, el caputxó és un caputxó negre amb l'escut i l'anagrama de la germandat que està en la petxera. I al voltant sí que també tenim el mateix símbol, el tenim en la part baixa del caputxó. Important també és el cirial, que el símbol és que està recolzant-se en Crist. Com a cristians, nosaltres és un símbol important que el recolzes en Crist, que és el bàcul. És un bàcul, segons diuen els de la meva germandat, i crec que tenen raó, és un dels més bonics que podem veure a la Setmana Santa. Per què? Perquè representa el nostre anagrama en color blau i roig en una creu en la part superior. Sí que és dels més pesats, també, perquè per a transportar-lo és dels més pesats, i per a donar-li aquesta lluminositat, l'any passat vam canviar tot el sistema elèctric al nou sistema LED, el que malauradament, i degut a que no hem pogut eixir ni l'any passat ni este, no l'hem pogut encara estrenar. L'any passat ja ens va afectar de ple la pandèmia perquè a les portes de les falles es van confinar i no van poder portar a terme tot allò que teníem programat. Però vam sobreviure com vam poder i vam viure realment la Setmana Santa des de casa. Vam intentar a través del WhatsApp i de les xarxes socials que els confrares visgueren el que és el Triduo Pasqual, dijous, divendres i dissabte de Resurrecció, en sa casa i ho visgueren com van fer els primers cristians, tancats a casa i vivint en una espiritualitat dins d'ells. Sí que és de veres que un signe extern que vam fer va ser el crear una mena d'exposició de palmes caseres que vam fer en casa en materials reciclats, que tenia un jardinet en les rames que pillava i les vam posar en el balcó justament amb els nostres reposters. Enguany sí que, sabent, sí que és de veres que vam ja reduir alguns actes i vam parlar el primer en el nostre conciliari per a veure què fèiem. Estava clar que les processons no, i al final hem decidit deixar soles el que són activitats de cult i d'acció social. Per tant, hem treballat la campanya per als franciscans i després només anem a celebrar el cult a la nostra seu canònica el dijous, divendres i dissabte. Dos coses són les que se'ns han quedat un poquet en l'aire. Una era una exposició de matraques del món, que anàvem a portar 150 matraques de 5 continents que teníem previst en la sala Coyalas i que malauradament, vist que la pandèmia estava afectant, vam veure oportú el cedir aquesta sala a la Setmana Santa de Gandia per a que no fos només la creu qui exposara les seues senyes d'identitat, sinó que pogueren totes les germandats estar representades en la plaça de l'Escola Pia, que jo crec que és el nucli un poc de Gandia, i que així la gent poguera veure un poc els signes d'identitat de totes i cada una de les 18 germandats. I nosaltres ja buscarem un altre moment per a poder realitzar aquesta exposició, que creguem que també és molt important. I una altra cosa és un concert que teníem previst, que ja havíem parlat també amb Diana, que anàvem a fer a la plaça de l'Escola Pia també, perquè era el nostre aniversari l'any passat i no ho vam poder celebrar, i que enguany, degut a les circumstàncies, també hem hagut d'ajornar. El que no anem a ajornar
és quan passe tot i estiga pues, la situació sanitària un poc millor, volem presentar un llibre que també hauríem d'haver presentat en la pandèmia, que recull pues, tota la història de la Germandat i pues, amb motiu de l'aniversari pues, volíem haver-lo pues, donat a conèixer, però ens esperarem a que pues, la situació millore. Nosaltres, vist l'evolució de la pandèmia la Setmana Santa passada, pues, vam fer una junta directiva online on vam decidir que el més adequat en aquests temps era reduir la quota a la meitat. Aleshores, pues, nosaltres tenim una quota prou baixeta, però no obstant, hi havia molta gent que s'havia quedat a l'atur, hi havia gent que estava en un ERTE i hi havia gent que no podia pagar. I creiem que, bueno, pues, que fent esta xicoteta rebaixa era una manera de, pues, bueno, de poder tindre, som una xicoteta família, pues, poder continuar tots al capdavant d'aquest projecte que es va iniciar en 1875 i gràcies a l'ajuda de tots pues, estem duent endavant. La Germandat té dos imatges que processonen al carrer, que una és la que es va crear en 1940 i les Andes són de 1952, que és la Santíssima Creu, i després l'any 2005 es va beneir la imatge de Maria Magdalena junta a la Creu de Jesús, que processona amb nosaltres Dimecres Sant i el Divendres Sant. Ambdues imatges estan custodiades tot l'any en el local museu de la Setmana Santa i a la nostra seu canònica, que és l'Escola Pia, el que sí que tenim és un altar que tinc darrere de mi, que ja en una directiva de 1885 que es va acordar sufragar per ser 128 pessetes i mitja un altar a la creu, que amb motiu de la, pues, de la Guerra Civil pues, va desaparèixer i es va trencar i en 1940 el grup que va continuar refundant la Germandat pues, va fer aquest retable que tenim amb la creu i el sudari que representa la nostra Germandat i que està perenne durant tot l'any a la nostra seu canònica. Bueno, amb la nova junta, la veritat és que estem treballant colze a colze. Creiem que necessita la junta apropar-se a les germandats i jo crec que Emili ara amb la seva nova junta directiva sí que està acostant-se i bueno, és que en realitat les 18 germandats són les que formen i duen a terme la Setmana Santa i és de veres que la junta coordina, però crec que hem d'estar tots en coordinació, no? Crec que també és important tindre algú de la germandat dins, no? I gràcies a Déu, pues, en esta nova etapa, pues, la vicepresidenta d'Acció Social, Maria José Simó, és de la Creu i aleshores pues, això també facilita molt l'intercanvi de, pues, d'idees i d'opinions. Coses a treballar, és que és de veres que la pandèmia els haurà tallat de pleno, però jo crec que la joventut i després no perdre les arrels és el més important que no ha de perdre aquesta nova Junta Major. La joventut és que és el futur de la Setmana Santa i si no anem creant coses per a joves, però no coses superflues o sopars, no, anem a clavar-los dins de la Setmana Santa, des de les pròpies juntes directives, fer una Setmana Santa que compatibilitzi el que és la gent més gran que té més experiència a la gent jove i que pot aportar el seu aire fresc, però mai sense perdre les arrels de saber on estem, què representem i per què estem així, no? Perquè creiem, no? Que Crist ha ressuscitat i és la manera d'anunciar pues, aquesta bona notícia a tots els cristians i a totes les nacions, no? Aleshores,
aquesta tasca també amb actes litúrgics jo crec que s'ha de compatibilitzar i poder continuar treballant. Respecte al local museu de Setmana Santa, jo sé que això fa molts anys ja que va darrere, perquè inclús Jesús Montolío va estar, ja tenia un projecte de museu allà en l'alqueria de Martorell, però bueno, és de veres que la situació econòmica va trencar aquest projecte i a dia d'avui, sincerament, crec que no està ni l'economia ni la societat, crec que aquests diners s'haurien de destinar a la millora a una acció social, que és també una tasca important en la Setmana Santa, per a crear una obra faraònica, un nou local museu. Sí que és de veres que l'actual local museu es queda xicotet perquè hem crescut moltes germandats, en més d'una imatge ara en tenim dos, i és de veres que pues, n'hi hauria que buscar alguna alternativa per a poder pues, cabre còmodament i estar tots més amples i més a gust. Nosaltres, des de l'any 2006, la Germandat va crear la pàgina web de l'associació, no? www.santissimacruzgandia.es, que pues, setmanalment anem penjant les novetats, les notícies, els actes més importants i tot el dia a dia que fem de la Germandat, no? Gràcies a això, juntament amb les xarxes socials de Facebook, Instagram, on també ens poden trobar els que estiguin interessats, estem donant a conèixer tota la tasca que duem endavant. No? Esta pandèmia ens ha servit també, juntament amb el QR que nosaltres també vam crear en l'any 2012, que ara està tan de moda, nosaltres ja el teníem, i tot això, totes les noves tecnologies estan donant-nos peu a poder acostar-nos a la gent que des de casa no pot eixir, o durant la pandèmia ningú podia eixir, doncs va ser una manera d'apropar la germandat a la casa de cada cofrare. No? I sí que és de veres que, clar, els nous mitjans telemàtics també estan ajudant-nos a poder fer pues, les reunions de directives online i l'assemblea que enguany també hem fet online, que pues, feia uns anys ho veiem impensable, però pues, per la salut de tots hem cregut convenient que era el millor mitjà per a poder transmetre i donar a conèixer tot el que estàvem fent i arreplegar les propostes. Encara que tot i això també tenim un canal de WhatsApp de la Germandat, i tenim pues, diversos canals, tots telemàtics, pues, per a poder arribar. La insígnia ha anat evolucionant al cap dels anys, perquè abans era de solapa, i a la germandat també tenim diverses insígnies, perquè les germanes de Maria Magdalena pues, porten una un poc diferent, la nostra camarera també porta una un poc més gran i d'or, però sí que és de veres que totes tenen en comú el que tu has dit, que és la creu, de color blau i roig, amb el fons negre, que en un principi aquests colors es van agafar dels trinitaris. I bueno, què representa? Pues representa la creu, no? El símbol més important dels cristians i que nosaltres pues, portem amb molt d'orgull pues, tant a les processons com quan representem a qualsevol acte o bé qualsevol cofrade a la nostra insígnia. Des de la nostra fundació, en 1875, la nostra germandat ha estat lligada i vinculada a l'església de l'Escola Pia, on tenim la nostra seu canònica. Han sigut diversos els conciliaris que hem tingut, tots ells han estat el pare rector del Col·legi Reial de les Escoles Pies, tal com pues, indiquen els nostres estatuts. Actualment tenim una relació esplèndida amb el nostre conciliari, el pare Enric Ferrer Solivares, i també com a viceconciliari pues, està ajudant-nos el padre José Luis Cuesta, que entre els dos ens ajuden i nosaltres també pues, estirem una maneta en tot el que podem i crec que és molt important que totes les germandats amb el seu conciliari tinguin aquesta relació tan fluida i tan cordial. Efectivament, l'any 1889, en una reunió de junta directiva, figura ja que la dona anava a incorporar-se a la germandat de la Creu. En principi era perquè és de veres que estàvem atravessant una època un poc pues, de crisi econòmica, no? I era una manera de recaudar pues, un poquet més, però sí que és de veres que a partir d'aquest any la dona va estar inclosa en la nostra germandat, encara que per als desfiles sí que va tardar un poc més. Crec que això sí que va ser de les primeres germandats de Gandia en incorporar a la dona, i de fet pues, és molt important en la nostra germandat la figura de la dona.
perquè, bueno, anys després es va incorporar de ple dret tant als desfiles processionals com a les assemblees i, bueno, en l'any que es va incorporar la imatge de Maria Magdalena es va crear una secció de dones, que ahí el nostre antecessor Salvador Frasquet va tindre una visió fabulosa perquè va reviscolar també la creu i va ser en la incorporació d'una secció de dones que acompanyaren a la imatge. I gràcies a això, elles estan superimplicades en la germandat i, bueno, és un grup a les quals tenim molt que agrair per estar sempre ahí en qualsevol acte que fem i, bueno, pues des d'ací manar-los l'agraïment i el suport que ens donen al llarg de tot l'any, al igual que la resta de confrares. Pues va ser quan jo estava en els juniors que Facundo Chambó, que malauradament va faltar fa poquet, pues estava de conciliar en els juniors i li van proposar en l'any 12 si ens podia fer un himne per a la creu. Ell escrivia, havia escrit alguns cants a Catarroja i, bueno, en la seva col·laboració i amb la de Gerson Padilla, que portava la coral d'Almussafes, pues van posar lletra i música al nostre himne, que, bueno, pues el dia de l'exaltació de la creu pues, sempre pues, el tenim present, no? Però també Juan Mayoret es va crear uns gojos per a Maria Magdalena, que és la segona imatge de la germandat, que, bueno, pues, tots els diumenges anterior al dimecres de Cendra fem una pujada en romeria a les ermites de Santa Anna i de Maria Magdalena i fem una parada en l'ermiteta, que molta gent ni la coneixerà, però és una ermiteta xicoteta que està situada a meitat Via Crucis de Santa Anna. Aleshores, els pares Escolapios ens obrin la porta. Allí n'hi ha una imatge antiga de 1932. I aleshores, allí el que fem és resar una oració amb el nostre conciliari, el pare Enric, i a l'acabar cantem els gojos en honor a Santa Maria Magdalena. Me diu Maria Cristina Miñana Sánchez. M'han fet camarera de la Santa Creu i de Maria Magdalena amb molt d'orgull. Sempre està vinculat molt a aquesta pas perquè el meu home era de quan tenia 8 anys i sempre ha sigut el que més m'agrada de tots, clar, normal. Però resulta que jo el que no esperava mai en la vida és que jo fos la camarera. La veritat és que quan va vindre Carlos, el hermano mayor me va a decir, la verdad es que me vais a quedar, lo que menos em pensaba yo es que podía ser la camarera de Xepas. Pero yo muy orgullosa y muy satisfeita de poder representar. Ahora, como es la primera vuelta que vaig a fer-ho, la verdad, estoy un poquito así, pero bueno, poder traure avant y poder hacer las cosas bé y arreglar-ho, pero muy contenta de ser-ho. Ha sigut el meu home, si poguera veure, estaria, però orgullosíssim. En aquell entonces me recordo jo que el meu home era de la primera junta que es va fer i no podíem tornar a ningú puesto. I ell sempre se n'anava i jo dia botito. Però un dia ja van dir, bueno, clavem a les dones i ens van clavar allí per anar a sopar o per anar així o anar allà. Però és molt diferent, entonces era... Les dones no, com aquell que diu, no fèiem res. Però ara sí, ara ja fem moltes coses i estem molt contentes. Perquè ens manegem més, la Setmana Santa és més, es veu més, no sé, pareix que estiguem tots més units i més... M'agrada més ara que antes. Canviar les coses pareix que digues, uf, esto, però manejar-les també és bo, perquè així el personal pensa en antes i ara i diu, pues mira, m'agradava aquell o m'agradava este. Però jo trobo que
si me echaran un poquito también haría gracia, por el que la cosa va mejor, pero bueno, si valen fero, si es que son los que manen, son los que tienen que fero. Yo espero que ellos puguen fero más acorde a la modernidad que ni ahora, pero siempre y cuando siga un, no sé cómo explicarlo, una cosa que diga que es lo de antes, pensé yo, esa es la mi opinión. En estas son cada 4 años. Cada 4 años, diembla que ya pasa, pues el hermano mayor, udiu, la asamblea, pregunten o parlen o diguen que sí o que no, y o esta o aquella chica, la que más comprenguen es que siga para la hermandad. El hermano mayor dio un mes o menos si tienen que andar así, tienen que andar a hacer un acto social, o tienen que andar a la iglesia, o tienen que ir a tal hora, depende de lo que tenga la hermandad para actos sociales de ellos. El hermano te lo dio y tú ya estás dispuesta a aportar lo que siga per el teu pas, per la teva hermandad. El grupo de Maries Magdalenes va nacer porque Salvador Frasquet y el meu home van parlar de fer un altre pas, y entonces Frasquet va dir de fer la Magdalena. El meu home va dir que no, pero Frasquet va dir, sí, sí, el fem, y el van fer. El meu home, gracias a Déu, en que la va veure la Magdalena el dia que la van inaugurar sin els Escolapios, y la va poder veure. Entonces van dir de eixir dones. Yo ese primer año no vaig poder porque tenía que estar cuidando al meu home, pero vaig ir la meva cuñada y 2 o 3 chiques més que no me recordo qui son ara. Y van eixir y al año siguiente ya nos vamos a apuntar moltíssimes. Eren 25. Me recordo yo que la primera volta eren 26, eren moltíssimes. Y van estar eixint y estem molt ben cronometrats. Vull dir que estem molt juntes, parlem molt, sempre que ens veiem, ai, ens saludem i comentem de la hermandat de la Magdalena, i estem molt bé.